una mostra que va néixer per impuls, per la il·lusió d'uns quants joves de dur a la seva ciutat coses que passaven a altres ciutats i aquí ens mancàvem, doncs ho vam arrencar amb una idea de futur, però tampoc amb les idees clares, però tampoc sabent què passaria, i mica en mica es va anar consolidant, va anar creixent molt, li van donar un caire molt més professional, molt més profund, i sobretot tenien clar que havia de ser una mostra orgànica, un festival orgànic, que creixés segons fos la resposta de la gent i de la ciutat. I aquesta resposta és el que ens ha fet tirar endavant, sobreviure, resistir i, més enllà de resistir, fer una mostra d'aquest potencial. Enguany, doncs, provarem aquesta aposta pels nous directors, per les òperes primes de directors consagrats, òperes primes que són estrena a tot el país, i jo destacaria, a més de la presència de joves directors que seran coneguts en un futur, la presència d'autors com María de Medeiros, Fernando Colomo, Cesc Gai, i després pel·lícules de països que no ens esperem que fan pel·lícules com Nepal, Costa Rica, Guatemala. I la veritat és que hem fet un programa que jo crec que està a l'abast de tot el públic i de totes les edats, perquè per gent més jove pot anar als concerts que fem dins del Regle Nui, per gent ja que vulgui fer activitats més familiars, té pel·lícules al matí, té activitats per a joves, i després per als joves professionals també tenim una jornada en la qual es troben amb tots els professionals que visiten el festival. I qui vulgui anar sense més a veure una pel·lícula, doncs té totes les pel·lícules que projectem a l'Antigua Audiència. Qui vulgui tenir un punt més de fan i fer-se una foto, per exemple, amb la María de Medeiros, doncs pot venir aquí al Caixa Fòrum o a l'Antigua Audiència i anar a veure la pel·lícula i després tenir una trobada amb els autors. Enguany hi ha diverses joietes, perquè hi ha molts noms coneguts, que molta gent ja anirà amb aquests, o hi ha pel·lícules que estan a les travesses ja per als Oscars i a les travesses també per als Goya. O sigui, als Oscars ja es parla de Son of Soul o Mustang, i als Goya ja es parla de La Nòvia, que serà la pel·li de Cluenda. Però jo destacaria una pel·lícula alemanya que es diu Don't Look at Me That Way, dissabte a la nit, a l'Antigua Audiència, que segur que sorprendrà a tothom. Jo, de fet, tinc molta curiositat per saber com reaccionarà la gent davant d'aquesta pel·lícula. 15 edicions, molt de públic ha passat pel REC, molt de públic ha crescut amb el REC, i el cinema, com tota la cultura, és un dels pocs recursos que tenim per entendre el nostre entorn i per entendre'ns entre nosaltres, amb el qual jo convido a tothom a que vingui al REC i gaudeixi de tota aquesta cultura mundial que ens visita durant uns dies a Tarragona. Així ho farem.